Escola Nova 21 és una iniciativa de la Fundació Bufill, juntament amb la Caixa, la UOC i la UNESCO, que té com a objectiu dur a terme una renovació profunda de tot el sistema educatiu. Aquest projecte construeix una xarxa entre centres per tal de donar suport en la implantació de tota una sèrie de canvis en la manera d'ensenyar. Ja fa alguns mesos que els centres escolars han anat rebent informació sobre el projecte a través de reunions i conferències. Al passat mes de juliol, aquells centres que volien formar-ne part van presentar la sollicitud amb la documentació necessària per tal de ser escollits al programa. Inicialment el projecte tenia previst seleccionar 200 escoles d'arreu de Catalunya, però una demanda desbordant per part de gairebé 500 centres educatius ha fet que finalment la diputació s'afegeixi el projecte i pràcticament tots els centres hi puguin accedir. Bé, el que és Escola Nova 21 doncs, té tota una sèrie de premisses i tota una sèrie de, de punts que és el que entenen ells per escola avançada i que és el que entenem nosaltres també per escola avançada i fonamentalment bueno, es fonamenta en el que l'alumne és el protagonista de l'aprenentatge i no el professor, el professor té un rol més d'orientador, uh, també és uh, els objectius de, del sistema educatiu, que els objectius ha de ser formar per la vida i no transmissors de coneixements, hi ha tot una, hi ha quatre eixos principals, escola 9 21, i cada eix doncs, es desglossen en molts eixos més. En el cas de Cardedeu, pràcticament totes les escoles han passat a formar part del projecte. Les escoles Corbella, Can Manent, Mil·lenari Dolors Graners i els instituts Manuel Raspall i Pla Marcell formaran part d'aquesta xarxa de centres. I després, ahir quan ho vam rebre, la veritat és que va ser un moment molt emocionant, perquè primer ens van avisar que havíem entrat en el programa, i després quan vam començar a mirar els centres, veure que hi havia tantes escoles que s'hi havien apuntat, superant l'expectativa que tenia el programa d'entrada, i que, a més a més, en lloc d'escollir-ne de dos centres que inicialment ens havien dit, hem pogut entrar-hi totes, doncs això està molt il·lusionant, il·lusionant una com a centre que podem formar part d'aquest moviment i després com a país, perquè jo penso que això vol dir molt de les escoles de Catalunya, tenim ganes d'avançar, tenim ganes de canviar, tenim ganes de millorar i ara tenim l'oportunitat de fer-ho amb un marc i un acompanyament molt interessant. Escola Nova 21 es defineix com una aliança per un sistema educatiu avançat, aquesta massiva resposta per part dels centres educatius s'ha rebut amb sorpresa, però amb la il·lusió de que una nova forma d'ensenyar és possible i el més important que els responsables de tirar-lo endavant i tenen moltes ganes.